Hola a tothom i benvinguts a AstroDeva, un espai on trobareu sempre lectures en català utilitzant cartes de tarot i també de diferents oracles, com és el cas d'aquest d'aquí. A veure, primer de tot vaig a fer una mica de disclaimer. Avisar-vos de que sí, jo parlo normalment castellà, crec que se'm nota molt perquè el meu accent català deixa molt que desitjar. Per mi és estar aquí i compartir contingut amb vosaltres en català és algo molt important. També és un esforç perquè em costa una mica, la veritat és que m'entrebanco molt, m'equivoco molt, però espero que a poc m'aneu ajudant també a millorar el meu nivell de català. Anem a començar per aquesta lectura. Com veieu, teniu tres opcions. Teniu l'opció celestina, teniu l'opció de la cornalina i teniu l'aventurina. Només el que heu de fer és mirar bé les tres opcions i escollir aquella que potser ressoni més amb vosaltres. Podria ser com una sensació de la vostra ànima, la vostra intuïció o això que diem, ara ja hi ficaré una castellanada, no? Aquesta corazonada, no? A veure si algú em diu com es diu en català. Aniré aprenent i prenent notes i segur que així no m'equivoco mai més i a part aprendré mogollon. El que us volia dir. Començarem per aquesta part. Només heu d'escollir una de les tres opcions que us poso sobre la taula i veure quin és el missatge per vosaltres en aquest moment de la vostra vida. Vinga, anem a començar a preparar les cartetes. Energia general per cadascuna de les tres opcions que tenim sobre la taula, l'opció de la celestina, l'opció de la cornalina i l'opció de l'aventurina. Ja han sortit dos cartetes, ja pensava treure dos cartetes per cada opció, o sigui, ja em va bé, comencem per aquí i anem per les següents. Anem pel següent oracle, per cadascuna de les opcions que tenim aquí sobre la taula. A mi m'ajuda molt si us subscriviu, evidentment, activeu la campaneta, molt important, perquè la setmana vinent YouTube us avisi del nou vídeo. Vinga, anem a començar per les persones que heu escollit l'opció de la celestina. A veure què surt per aquí. Tenim el Sol i tenim el Papa. Aquestes dues cartes ens estan parlant de que esteu en un moment de màxima expressió, de màxima saviesa, és a dir, un moment en el que podeu manifestar tot aquest coneixement adquirit de temps enrere, mesos enrere, el temps que sigui, no? És com viure el moment d'una forma més intensa, més bonica, estar com molt connectat amb aquest moment present i no pensar tant en el que va passar ahir, sinó estar més en l'aquí i l'ara. Però sí que és veritat que aquesta carta ens parlaria d'actuar des de la saviesa, és a dir, des d'un punt de vista una mica més coherent, més madur, deixar enrere aquella impulsivitat i dir, no, ara em pensaré les coses dues vegades, m'ho pensaré bé, m'ho rumiaré bé i prendré la decisió que sigui, no? És a dir, faré l'esforç i no donaré un pas endavant sense pensar-m'ho bé. Anem a veure el consell de l'oracle.
t'ha sortit la petita, que diu progrés, no perfecció, val? Tot i que el papa de vegades sí que es torna una mica perfeccionista. Aquí t'estan dient que no et comparis amb altres persones, que tampoc et jutgis, que et centris més en el que tu has après i en tot allò que tu has guanyat, no? O sigui, aquell camí que has recorregut. Fixa't que aquesta carta et demana molt de coneixement, no? Que aquest coneixement adquirit de mesos enrere o temps enrere el posis ara sobre la taula, que diguis, mira, jo sé això i no tornaré a caure en aquesta trampa o en aquesta situació dolenta, no? És a dir, no tornar a caure en el mateix error, sobretot. Anem a veure l'última carta. Ens ha sortit la carta de les flors, els lliris, que en aquest cas té a veure amb temes familiars. Segurament vosaltres, molts de vosaltres que heu escollit l'opció de la Celestina, segurament esteu vivint temes familiars, sanant temes amb la família, ja sigui els pares, els germans, la parella, per suposat, els fills, si fos el cas, però normalment sempre és de pares, germans, cap amunt, no? No és la família que tu has fet, no, és la família d'on vens. Són situacions que s'han de sanar en el sistema familiar. Bueno, espero que t'hagi agradat. Si és així, ja saps, dona'm un m'agrada i, si us plau, subscriu-te al meu canal. Anem per les persones que heu escollit la cornalina. A veure quines cartes surten per aquí. Bueno, tenim aquí l'arca sense nom i també la lluna. Aquestes dues cartes ens parlen de que potser estàs passant un moment una mica agri, una mica complicat, que potser hi ha alguna que t'està preocupant, potser hi ha alguna que estàs amb el rum-rum mental i no t'ho treus del cap. Aquestes dues cartes et parlen de que tinguis calma, de que no tinguis pressa en millorar, de que demanis ajuda en cas de que la necessitis, no? Qui no s'ha trobat alguna vegada en una situació així? Jo crec que tothom ens hem trobat una i moltes vegades. Llavors, s'ha de demanar ajuda? Sí. Podria ser que aquesta ajuda fos a nivell de teràpia psicològica, evidentment, però també podrien ser amics, família, gent que realment t'estima. Podries estar passant una situació en la que t'estàs adonant que potser hauries d'estimar-te més, hauries de posar més atenció en tu i no tant en la resta de persones. De vegades no, moltes vegades surten aquestes cartes quan la persona normalment entrega als altres i no es queda ni res, ni una xispeta d'energia per si mateix o per si mateixa. Llavors, què passa? Que et quedes sense energia, que et quedes que no tens ganes de res, em sento malament, estic una mica trista, estic una mica tal, és a dir, que estic amb aquest bajón, no? Perdoneu les castellanades. Llavors, seria com un moment de fer una mica d'introspecció i buscar la manera de sanejar una mica tota aquesta situació que potser per molts de vosaltres podria ser una mica delicada. Anem a veure el consell del vostre oracle. Us ha sortit la carta de l'equilibri de les energies masculines i femenines. Quan surt això és perquè hi ha un desequilibri i potser la teva part, és a dir, hi ha com aquestes polaritats estan en els extrems, no? Estan desequilibrades. T'estan dient que et fixis si potser fent coses senzilles, senzilles al llarg del dia, al llarg de la setmana, pots trobar aquesta pau que tu necessites. Buscar un equilibri entre les teves dues parts, la més creativa i la més terrenal, no? La més emotiva i la més física. Potser hi ha persones que diuen, ostres, a mi l'espiritualitat m'encanta, superguai. Sí, jo també estic d'acord. O sigui, l'espiritualitat és molt guai, però no podem posar tot condicionat a l'espiritualitat. Has d'alimentar-te bé, has de fer una mica d'exercici, has d'estar amb la família, has de tindre una manera de guanyar-te els diners. Vull dir que hi ha coses més enllà d'un sol tema, m'entens? I d'igual manera, no tota la vida és el tema terrenal. No tot, el més important de la vida són els diners, sinó que hi ha coses més importants. Aquesta carta ens recorda que és important buscar aquest equilibri constant. És la búsqueda d'un equilibri constant.
Vale? Anem a veure la teva tercera carta. Mira, la carta dels ratolins, de vegades, sento dir-te que quan surt aquesta carta podrien ser com pèrdues o que potser et despistes amb alguna cosa i dius, ostres, m'he deixat la cartera a tal lloc, o el mòbil, o m'he deixat el que sigui, no? És a dir, és com perdre coses de valor i has d'anar amb compte, vale? Mira, et poso algo que a mi m'ha passat de vegades, no? Deixar-me les claus a tal lloc, després tornar i per sort estaven o me les han guardat, però de vegades surt aquesta carta per avisar-nos que potser estem o que tenim el cap a un altre lloc, no? Que estem als núvols i que no estem pendents del que és realment important. Ja em diràs què penses d'això, deixa'm el teu comentari aquí baix i no oblidis de subscriure't per ajudar-me a parlar millor el català, encara que sí. Vinga, anem a veure el resultat de les persones que heu escollit l'aventurina, que és aquesta de color verd. Tenim aquí un as de copes, aquesta és una carta xulíssima, molt positiva, i tenim aquesta carta que és el 2 d'espases. Mira, per una banda t'està dient la vida, estàs en un moment en el que pots rebre bendicions, és a dir, pots rebre com situacions molt, molt positives, una sensació de connectar amb altres persones, amb parella, amb la teva família, amb els teus amics, una connexió absoluta i total. Però què passa? Que tu segurament vens d'una situació en la que potser t'has estat com protegint d'algú, no? És a dir, segurament ho has passat molt malament al passat, ho has passat força malament i aquesta experiència de vida seria com una forma en la que tu t'estàs protegint de dir, que no em facin mal, llavors faig com una barrera, no? Faig una barrera i així no em fan mal. Però què passa? Que quan aquesta barrera la fas tan gran, ni tu mateix ni tu mateixa des de dins pots sortir. Llavors, aquesta carta, aquesta combinació de cartes t'està dient que potser estan passant oportunitats superguais, supermaques, superboniques per tu, i que no les estàs aprofitant perquè estàs en aquesta zona de confort o en aquesta cúpula que t'has muntat, una cúpula que no es veu però que se sent, que potser estàs com molt a dalt o com tan protegida que no deixes que ningú s'acosti. D'acord? Això també seria com una situació en la que tu et costa, entendre o acceptar els teus sentiments. És de vegades, quan estem aquí, és perquè no ens deixem estimar o no deixem, o sigui, no volem sentir els consells d'altres persones que sí són bons per nosaltres. Ja m'explicaràs, eh? Anem a veure la carta consell que t'ha sortit. Aquesta carta t'està parlant de purificació i neteja del cos. No només és una neteja física, sinó que va més enllà, és una neteja interna, és una neteja de desintoxicació, de potser de noves rutines alimentàries o de cuidar-te una mica més. I per suposat també podria ser una neteja espiritual. Sempre dic que les neteges espirituals són molt necessàries, les energètiques, que tu pots fer que algú et faci reiki o et fas un bany d'aigua amb sal. Hi ha moltes maneres de fer-se neteja. Ja us faré vídeos sobre íntegrament neteges energètiques, però de les de sempre, de les que funcionen de veritat, vale? Ja us faré vídeos, però un bany d'aigua amb sal ja t'aniria bé amb aquesta carta. Anem a veure l'última carta que ha sortit per tu. Mira, és una carta que ens diu que has d'anar una mica amb compte perquè quan surt aquesta carta, i fixa't que és curiós perquè les persones que han escollit la cornalina ha sortit una carta una mica regulinxi, vale? Doncs aquesta carta vol dir que s'ha d'anar amb compte. S'ha d'anar amb compte amb les persones en les que tu confies o les persones que tu creies que mai et mentirien o no et prendrien el pèl perquè potser no és així. Llavors has d'anar amb una mica de compte, de cuidado, vale? No confiïs tant en segons qui. Què passa? Que ara sí que entenc aquesta carta, no? Ara entenc que t'hagi sortit aquesta carta perquè segurament tu ja vens de situacions
on has patit molt o has passat molt malament o t'han intentat enganyar d'alguna manera i clar, que surti aquesta carta és jolín, però és que al final aquesta actitud és que la necessito. Bueno, jo crec que sí, que ens hem de protegir de tant en tant, però no anar-nos-en en un límit, no? En un extrem, perquè quan ens anem en aquest extrem el que passa és que ens perdem oportunitats que sí valen la pena, persones que són molt maques, persones que són bones per nosaltres i nosaltres per ells o per elles. Bueno, espero que t'hagi agradat, i en tot cas et convido a que et subscribis al canal i que activis la campaneta per no perdre't el següent vídeo de tarot i oracles. Moltíssimes gràcies i benvinguts a Astrodeva. Adeu!